Análisis musical de la partitura Ay triste que vengo, flauta 1. Ay triste que vengo és una peça composta per un dels millors compositors del Renaixement, el compositor castellà Juan de l'Encina. Comencem pel compàs, com sempre. Teniu aquí 3x4, per tant, compàs ternari. 3 pulsacions cada compàs. 1, 2, 3. Però, si us fixeu, en la partitura han posat silenci de redona en lloc de posar el que seria més correcte, que és silenci de blanca amb puntet. Així tot, recordeu, 3 pulsacions per a cada compàs, 6 compassos d'espera. I ja quan arribem al compàs 7, tenim un silenci de negra, un altre silenci de negra i ja després la negra, la, amb la que comença la melodia. Llavors aquí seria un, la. Després en el compàs 8, 3 negres, do, si. En el compàs 9, 3 negres, sol, mi. En el compàs 10, 3 negres, la, fa. En el compàs 11, blanca i negra. La blanca recordeu que era 2, 1, 2 i la negra 1. Re, la. I ara compàs 12, mireu, tenim la i després sol sostingut. I una fletxeta que ens senyala el sol següent. També és sostingut, no ho oblideu, perquè està dintre del mateix compàs. Per tant, el primer sostingut afecta als dos sol que apareixen en aquest compàs. La, sol sostingut, sol sostingut. Compàs 13, blanca i negra. La. Compàs 14, 3 negres, do, si. Compàs 15, 3 negres, sol, mi. Compàs 16, 3 negres amb un sol sostingut. La, sol sostingut. Compàs 17, 3 negres, la. Compàs 18, 3 negres, do, si. Compàs 19, 3 negres, sol, mi. Compàs 20, 3 negres i un sol sostingut. La, sol sostingut. Compàs 21, 3 negres, la. Compàs 22, 3 negres, do, si. Compàs 23, 3 negres, sol, mi. Compàs 24, 3 negres, la, fa. Compàs 25, blanca i negra. Re, la. Compàs 26, negra, sol sostingut, sol sostingut. Si us fixeu, el 25 és igual que el 11. I ara, el 26 igual que el 12, amb eixe sol que són els dos sostinguts. Després el compàs 27 serà igual que el 13. Compàs 28 igual que el 14. Compàs 29 igual que el 15. Compàs 30 igual que el 16 amb un sol sostingut. Compàs 31 igual que el 17. Compàs 32 igual que el 18. Compàs 33 igual que el 19. Compàs 34 igual que el 20 amb el sol sostingut. Compàs 35 igual que el 21. Compàs 36 igual que el 22. Compàs 37 igual que el 23. Compàs 38 igual que el 24. Compàs 39 igual que el 25. Compàs 40 igual que el 26. I en el compàs 41, que és l'últim, blanca, la, i silenci de negra, 1. I tenim aquí el símbol de repetició que hem de tornar a dalt del tot. I he posat da capo. Per què? Perquè hem d'anar da capo al principi, no ho oblideu. Heu de fer els 6 compassos d'espera i aleshores ja serà quan començareu. I heu de fer-la tota de nou. Anem, doncs, a sentir ara com sonarà. Un, dos.
ara els 6 compassos d'espera. 1, 2. No oblideu la posició de sol sostingut, que serà en la flauta els forats 1, 2, 4, 5 i el polze de darrere, o és el que és el mateix. Posem posició de mi i alcem el dit anular de la mà esquerra i ja tenim la posició de sol sostingut. També per a recordar totes les posicions sempre podeu anar al final del llibre, que teniu un esquema amb totes les posicions de totes les notes. Bona feina!